Continúa Ibra. La pelota que va entre la bandada. Messi, gol, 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 gol. Ha marcat Messi. Al pichichi de la Liga. Inside the net, it's Leo Messi. Bosses third of the evening. Lionel Messi juega con Xavi. De tacón, Xavi de nuevo para Lionel Messi. Allá va Messi. Se va de uno. El chute Messi. Gol. I ja en porta un munt, 26 a la Lliga i 91 gols l'any 2002. Aquesta és l'acció, l'arrencada Messi al túnel, el remat.